Però no esperarem per a fer la feina que tenim encomanada des del municipi. Seguirem estant al costat dels nostres veïns i veïnes, fent de corretja de transmissió, quan calgui, i liderant els pobles i ciutats del nostre país. Seguirem sumant suports de la causa independentista. No hi ha res que ens aturi. Seguirem arreglant carrers i estant al costat de la gent que